hi ha empreses de diferents sectors que han arribat, s'han conegut a Indescat i han començat projectes que han sigut realment projectes d'èxit. Projecte de recerca basat en com la gent que tenia problemes cardiorespiratoris podia fer la seva recuperació, la seva última recuperació del procés de la malaltia en els nostres centres i tot monitoritzat. És el partenariat que hem portat a terme juntament amb el Club Natació Barceloneta, l'Hospital Clínic i la UAB, que ha donat lloc a parir el projecte Salut. Hem creat entre 7 empreses del clúster el BGSM, que és el Barcelona Global Sports Management, que és un projecte que crec que és molt interessant i evidentment no es podria dur a terme si no fos perquè tenim el terreny de joc que és el clúster. I per tant, el compartir la internacionalització és un projecte que també crec que és destacable. Per nosaltres es tracta d'aprofitar les sinergies que sorgeixen de totes les empreses que formen part del clúster i el networking. Ens ha repercutit bàsicament en donar-nos una visió més global del que és tot el món de l'esport i permetre'ns iniciar contactes amb diferents actors. Nos ha permitido conocer a diferentes agentes del sector que no estaban directamente vinculados con nuestro trabajo.